eren 60 o 70 quilòmetres, tot parat. Aquesta gent s'hi devien estar aquí 2 dies segur, parats aquí de la muntanya. Aquí la gent hi venen, els pagesos de per aquí dalt, ja van amb les cafeteres i amb els bocadills, i amb el menjar, i tothom ja menja aquí a la carretera i dorm aquí a la carretera, tot embussat. És algo increïble. Nosaltres amb les motos vam tindre sort i vam anar podent passar per aquí com vam poder. Això són els trens de sucre. Aquí és on va rebentar l'Eva, va tindre molta sort i va tindre la sort de rebentar al costat d'un castor que arreglaven rodes. En està ple per tot arreu ja arreglen rodes, no sé què passa allà, que tothom falta la línia aquí. Això va ser... Són fotos que no haurien de sortir aquí, però no sé per què surten. Això és a Bogotà, això cada dia es plovia, fins que hi havia uns diluvis d'aigua i cada dia es mullava. Això era la frontera per pujar les motos, divertit per pujar les motos, que tot plovia, el pes de la moto carregada de 260 quilos, està bé, però carregada a tope, Aquí això ja és... Això és a Panamà. Això és a Panamà. Això per a Panamà, sí. I aquí això ja és l'onda... Això... Ja la pròxima etapa que farem serà més senzilla, espero. Passa que tot se complica. I aquest ha sigut el resum molt ràpid de tot el que ens ha passat i el que hi ha hagut i així. Si teniu alguna pregunta, fes-la. Ui. No, sembla que heu explicat l'aventura amb molts de problemes. Sí, que vam tindre molts de problemes. Dit d'una altra manera, si la segona etapa fos aquesta, repetiríeu? Sí. Encara que hi haguessin més problemes, Cap problema. Els problemes se solucionen, si només són problemes, se solucionen. Escolta, no t'ha de fer por res, vull dir, és que has de tirar sempre endavant, vull dir, l'únic que haurien de tenir potser jo, una mica més de paciència, però és que arriba un moment que és que no pots més de paciència, quan portes dies i dies i dies i hores i allà esperant i regálame 15 minuts i així, de veritat que és que te surts molt de polleguera. A veure, ara les motos ja estan a destí, amb la qual cosa la propera etapa serà més senzilla perquè no haurem d'esperar que arribin les motos, no haurem d'esperar moltes coses d'aquestes, però després haurem de flotar les motos fins a Nova Zelanda, serà un altre tema. Però ara ho tenim molt fàcil, ara pujar és Panamericana amunt i no hi ha absolutament cap problema. Als Estats Units és molt fàcil de conduir, és ràpid, no hi ha hagut cap problema. Però jo crec que si et trobes problemes l'únic que fan és que te n'has d'en sortir dels problemes, vull dir, només hi ha un problema que no té cap solució, però els altres, t'agradarà més o menys la solució, però te n'has d'en sortir de tot. Vull dir, ja tenim medis i tables, i si no n'aprendrem, perquè és així. I si hi ha això, doncs piti collons endavant, m'entens? No hi ha més. Vull dir, ens n'hem d'en sortir del que hi hagi. No podem pas cridar al RAC ni la policia, escolti, no, ens hem d'en sortir nosaltres, hem de fer-ho, hem de sortir-nos endavant. I som 6, no som 1, ni 2, ni 3, som 6 persones i som molta gent per fer aquesta volta, vull dir que és molt complicat tot. Una altra cosa, circular per aquests països és molt trebat. M'enteneu, no? Vull dir, anar trebat en moto, que no avances perquè hi ha molt de cotxes, molt de poblets, molt d'animals al costat de la carretera. Tu penses fer 500 quilòmetres en un dia i fer 500 quilòmetres en un dia és molt complicat. Aquests països, aquí fer 500 quilòmetres no té cap problema, però aquests països tu dius, hòstia, vaig a fer 500 quilòmetres avui, que no és res, 500 quilòmetres. Quan t'hi veus per allà al mig per fer 500 quilòmetres, comences als 9 del matí i són les 8 del vespre i encara t'has al cim de la moto. I sense parar, sense fer res, i dinar allò, menjar qualsevol cosa on te trobes i costa molt fer quilòmetres. No m'ho esperava que vostès estan fent quilòmetres. Ja està. Hem de tallar. Hem de tallar? Sí, ja estem. Ja estem? Una pregunta més? Un moment, en Quim. Aquestes cures de camions, quina raó tenien? Un segon, que en Quim també forma part de Transal. Formo part de l'equip Transal i els companys han més una cosa amb molt de criteri. I si m'ho diu, no se sent, de Jordi Seu. que els meus companys han omès una cosa que criteri i senyoriu no ho han dit, que jo vaig tenir un accident greu en aquesta volta amb els companys, excel·lentíssims companys. Només és donar-los les gràcies públicament perquè va ser realment un equip molt equip i amb un component de persones que es varen desfer per mi i varen fer tot el possible per mi. Amb ells els dono les gràcies públicament. Voldria un aplaudiment. Mátalo.
hi ha una pregunta molt urgent, podeu fer-la, sisplau. Se sap greu no haver pogut, no ha pujat llavors l'ingrés. Com va coix, pobret. Però bueno, ell ha sigut un integrant, molt bon integrant, i la seva senyora era l'altra dona o noia que venia en el grup. Van portar-se molt bé i nosaltres vam fer tot el que vam poder per ell.